Hola, sóc Clara Viana Ballester, professora de Dret Penal de la Universitat de València. I en aquest vídeo anem a explicar en quin ordre han de realitzar-se les operacions de determinació de la pena, és a dir, quin és el camí que ens porta des del marc penal abstracte previst en el Codi Penal per a cada delicte fins a la pena concreta que s'imposa a l'acusat en la sentència. Per a comprendre els exemples que anem a explicar a continuació, és necessari que primer sàpies com calcular les penes superior i inferior en grau, així com les mitats inferior i superior de la pena. Si encara no saps com fer-ho, pots aprendre-ho en el vídeo corresponent d'aquesta sèrie. D'altra banda, tingues en compte que anem a explicar només les regles generals de determinació de la pena, és a dir, quan es tracta d'un únic delicte. Per als concursos de delictes existeixen unes regles específiques en el codi que tampoc s'expliquen en aquest vídeo. Doncs bé, L'odre que s'ha de seguir per a determinar la pena és el següent. Aquest que projectem en pantalla. És important advertir que no hi ha cap precepte en el Codi Penal que expressament diga que aquest és l'odre que cal seguir. Si es fa així, és perquè existeix un consens prou ampli en la doctrina i en la jurisprudència, ja que és el procés que sembla més lògic. I l'odre és molt important, perquè, com després veurem, si no es respecta, es pot arribar a penes diferents entre si. Doncs bé, Anem a veure, amb un exemple, quins passos seguiríem per a fer una determinació completa de la pena. Imaginem un subjecte que ha sigut condemnat a un, com a còmplice d'un delicte d'homicidi agreujat de l'article 138.2 del Codi Penal, en grau de consumació, en el qual concorre una circumstància agreujant, per exemple, la reincidència. Quins passos hem de donar per a saber quina és la pena exacta que li correspon? El primer pas és determinar la pena, és a dir, la determinació del mar penal abstracte, també anomenat mar legal abstracte o genèric. Aquest és el mar de pena comprès entre un mínim i un màxim que preveu el Codi Penal per a cada delicte, tenint en consideració els tipus agreujats o atenuats, el grau d'execució, així com el grau de participació. Per això, per a calcular-ho, és possible que necessitem realitzar diverses operacions que a continuació explicarem. Vegem el primer pas. De vegades, per esbrinar aquest marc legal, l'única cosa que cal fer és, simplement, prendre el marc de pena indicat en el delicte corresponent. Per exemple, si el delicte que ha comès el subjecte fora un homicidi simple, el marc penal abstracte és directament la pena de presó de 10 a 15 anys, que és la que ve establida en l'article 138, primer paràgraf del Codi Penal. No obstant això, en altres ocasions cal realitzar algun càlcul per a saber quin és el marc penal abstracte, en el nostre exemple, el delicte que s'ha comès no és l'homicidi simple, sinó l'homicidi agreuixat de l'article 138, segon paràgraf, i el codi diu que s'imposarà la pena superior en grau a la de l'apartat anterior. En cada delicte del codi, el càlcul del marc penal abstracte pot requerir una operació diferent. De vegades, cal calcular la pena en la meitat superior, com en el delicte d'assassinat tipus agreuixat de l'article 139, segon paràgraf, altres vegades cal calcular la pena inferior en grau, com en el tipus atenuat de detenció il·legal de l'article 163, paràgraf segon. I inclús, en ocasions, necessitem fer diversos càlculs consecutius, com seria l'exemple de l'article 165 aplicat sobre l'article 164 o 163 del Codi Penal, en el que s'ha de remetre successivament als preceptes anteriors. En l'article 279 també tindríem un altre exemple, com seria calcular la pena en la meitat inferior. Tornant al nostre exemple, hem de calcular la pena superior en grau a la de presó de 10 a 15 anys, que és una pena de presó de 15 anys i un dia a 22 anys i 6 mesos. I aquesta és la pena abstracta del delicte d'homicidi agreujat consumat de l'article 138.2 del Codi Penal. A continuació, com a segon pas, hem de realitzar les operacions que siguen precises en funció del grau d'execució que hagi assolit el delicte. Com en el nostre exemple el delicte està consumat, no cal fer cap operació, doncs segons l'article 61 del Codi Penal, quan la llei establix una pena s'entén que la imposa als autors de la infracció consumada. Si el delicte haguera quedat en grau de tentativa, Ara és quan caldria fer l'operació corresponent que, segons l'article 62, es baixar la pena en un o dos graus, atenent al perill inherent a l'intent i al grau d'execució assolit. En el nostre exemple, per tant, en aquesta segona fase de determinació del mar penal abstracte, no hem hagut de calcular res, sinó que ens seguim quedant amb la quena que havíem calculat en la fase anterior, anterior, és a dir, la de presó de 15 anys i un dia a 22 anys i 6 mesos. A continuació, i com a tercer pas, cal realitzar les operacions que corresponguen en funció del grau de participació. Recordeu que l'article 28 del Codi Penal equipara en pena els inductors i els cooperadors necessaris amb els autors, de manera que només els còmplices requereixen un càlcul específic per a determinar la seva pena. Aquest càlcul ve establert en l'article 63. Als còmplices els correspon la pena inferior en un grau. Així, per al nostre exemple, en què recordem el subjecte és precisament un còmplice, hem de prendre la pena que hem calculat en la fase anterior. Això és la presó de 15 anys i un dia a 22 anys i 6 mesos. I sobre això calculem la pena inferior en grau, que és una pena de 7 anys i 6 mesos, a 15 anys de presó. Fet això, hem acabat les operacions corresponents al marc penal abstracte i passem a determinar el marc penal concret en el qual tindrem en consideració els efectes que produeixen els eximents incomplets de l'article 68, les circumstàncies modificatives dels articles 66 i 67 i l'error vencible de prohibició de l'article 14.3 del Codi Penal. Com en el nostre exemple, el que tenim és solament un agreujant, recordem que havíem ficat la reincidència, segons la regla tercera de l'apartat primer de l'article 66, correspon imposar la pena en la seva meitat superior. Per a fer aquest càlcul, hem de partir de la pena que hem calculat en el pas immediatament anterior, és a dir, la pena del còmplice. Recordem que era una pena de presó de 7 anys i 6 mesos a 15 anys de presó. I la meitat superior d'aquesta pena, com hem assenyalat abans, és la presó de 11 anys i 3 mesos a 15 anys de presó. Arribats a aquest punt, hem calculat ja el marc penal concret de la pena, que és aquest últim resultat. Una presó de 11 anys i 3 mesos a 15 anys. I ja només queda per realitzar l'última fase de la determinació de la pena, que és la individualització judicial. És a dir, quan el jutge tria dins dels límits mínim i màxim del marc penal concret la pena exacta que considera adequada per al cas. El Codi Penal, en el seu article 72, ordena que aquesta elecció de la pena concreta es raona i argumenta en la sentència, però no hi ha cap article específic que establisca els criteris conforme als quals s'ha de triar i sa pena concreta. A això no obstant, generalment es considera que els dos criteris bàsics que han de guiar el jutge en aquesta fase són els dos que s'esmenten en la regla sisena de l'apartat primer de l'article 66, per a quan no concorren circumstàncies atenuants ni agreujants. Aquests dos criteris són les circumstàncies personals del delinqüent i la menor o major gravetat del fet. Al seu torn, aquests criteris s'hauran de valorar d'acord amb els principis generals limitadors del ius puniendi i, en concret, el principi de proporcionalitat, tant amb la lesivitat del fet com amb el grau de culpabilitat de l'autor, i el principi de socialització, consagrat en l'article 25.2 de la Constitució. Per al nostre exemple, per tant, en principi, el jutge podria triar com a pena concreta qualsevol de les compreses entre el límit inferior i el límit superior del marc penal concret, però sempre argumentant-lo de manera expressa en la sentència en funció d'aquests criteris que acabem d'esmentar. Per exemple, podria acabar imposant una pena de presó de 12 anys. En resum, en la determinació de la pena del nostre exemple, aquests són els passos que hem donat des de la pena abstracta que el legislador preveu per al delicte fins a la pena exacta que el jutge imposa en la sentència. Són els passos que fixem en la diapositiva de resum d'operacions. Ara que hem vist un exemple de determinació de la pena complet, Anem a usar-ho també per a comentar tres coses molt importants que sempre hem de tindre en compte. La primera és que quan hem de fer consecutivament dues operacions de signe invers, moltes vegades no tornem a la pena inicial de la qual partíem. Fixeu-vos en aquest cas. La pena inicial de 10 a 15 anys de presó l'hem pujat primer en un grau per l'article 138.2 i a continuació l'hem baixat un grau per la complicitat. I això no obstant, no hem tornat a la mateixa pena sinó a una altra que va de 7 anys i 6 mesos a 15 anys de presó. És per això que en determinar la pena mai hem d'estalviar el nostre treball o metem fer els càlculs quan veiem que cal fer seguidament una cosa i la seva contrària, perquè encara que a voltes casualment podem acabar arribant a la mateixa pena, en moltes ocasions no és així. La segona cosa important és que tampoc arribem al mateix resultat si alterem l'ordre de les operacions. Anem a comprovar-ho. Nosaltres hem pujat primer un grau pel subtipus agreujat de l'article 138.2 i després ho hem baixat per la complicitat. I el resultat és una pena que va de 7 anys i 6 mesos a 15 anys de presó. Suposem ara que ho farem a l'inrevés i primer baixarem un grau per la complicitat i després ho pujarem pel tipus agreujat. El resultat seria el següent. La pena de partida seria la presó de 10 a 15 anys, aquesta pena, reduïda en un grau per la complicitat, tindria un límit mínim de 5 anys i un màxim de 10 anys i un, menys un dia, o menys un dia. A continuació, pujada en un grau per aplicació del subtipus agreuxat, ens donaria com a resultat una pena de presó de 10 anys i un dia a 15 anys. Si la comparem amb el pas anterior, veiem que efectivament no dona el mateix resultat. Fixa't en que no solament no és la mateixa pena, sinó que fins i tot van diversos anys de diferència amb la calculada correctament. Finalment, també és important que recordes que tots els passos en la determinació de la pena són sempre consecutius, és a dir, cada càlcul o operació es fa sempre a partir de la pena a la qual havíem arribat en el pas immediatament anterior. I abans d'acabar, convé recordar també diverses coses per a supòsits específics. La primera, quan un delicte té previstes diverses penes principals cumulatives, per exemple, el delicte d'avortament de l'article 144 del Codi Penal, que preveu pena de presó i també pena d'inhabilitació especial, les operacions de determinació de la pena han de fer-se per a totes i cadascuna de les penes. La segona, quan un delicte té previstes diverses penes principals alternatives, com el delicte d'equacions de, de l'article 172, que preveu una pena de presó o una pena de multa, el jutge tria, en primer lloc, quina d'elles va imposar i sobre la mateixa realitza ordenadament totes les operacions. En tercer lloc, si la pena és de dies multa, hi ha una última fase que realitzar després de la individualització judicial de la pena exacta. La conversió dels dies imposats en una quantitat exacta de diners segons els mòduls establerts en l'article 50.4 del Codi Penal per a les quotes diàries. Finalment, fixeu-vos que només hem explicat les regles aplicables a les penes principals. Les penes accessòries segueixen el seu propi règim de determinació. Bé, en aquest vídeo hem vist en quin ordre han de realitzar-se les operacions de determinació de la pena quan no estem en presència d'un concurs de delictes i ho hem practicat amb un exemple molt senzill. Esperem que t'hagi servit d'ajut per entendre les operacions bàsiques.